song. 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs. And voices never avui faig un tomb per la comarca del Berguedà. El Berguedà té una població, segons el cens de l'any 2016, de 39.178 habitants. Avui toca fer un passeig per la seva part més planera, que no deixa de tenir el seu valor paisatgístic. Tot passejant, en trobo un petit estanyol. Prenent el meu vehicle, em dirigeixo a nous indrets. Durant el corregut i a peu de carretera, una petita carretera, això sí, em trobo amb un conjunt de blocs de pedra. El que més destaca és aquest. Rep aquest nom degut a la gran quantitat d'abelles que hi havia als seus voltants. La llegenda diu d'una gran olla carregada de mel amagada sota el bloc. Sant Joan de Montdarn. Pertany al terme de Viver i Serrateix. L'església és consagrada l'any 922. L'art romaní per aquestes contrades sovintegen i és un plaer passejat. Thank you.
Tot seguint el meu camí, també sovintegen diversos ramats de bestiar, pasturant lliurement. Tot i seguir dintre del mateix terme de Viver, faig una parada a visitar l'església de Sant Miquel de Viver. És d'estil barroc, data del segle XVII, i va ser substituïda a la primitiva església romànica. Tot circulant per una pista forestal, en trobo aquest cartell, el qual no dubto de fer-hi una escapada. En arribar, trobo el que podria ser una família, dos adults i un menor. Cop visitat el lloc, reemprenc la tornada. I així ens ha estat l'escapada d'avui. Fins la propera i que tingueu molta, molta bona sort.